Un empresari alcoià consolidarà el castell de Barxella amb fons propis per evitar que caiga. La nova contracta de la Brossa, eleixida de baix de Ciutadans, entra en el plenari d'IBI. I a més, política al COI, treball a Castalla, festa a IBI i esport d'Onil. Durant anys, les comarques de la muntanya alacantina i especialment la localitat d'Alcoi han hagut de veure com el monument més antic de l'edat mitjana ha anat deteriorant-se amb el temps. Dècades en què les successives administracions han tractat, amb més o menys ànims, d'aconseguir que el castell de Barxell, una fortalesa que data del segle XIII, no acabi derruïda pel pas del temps i les inclemències meteorològiques. El castell ha passat també per diferents mans, al tractar-se d'una propietat privada. De fet, els últims propietaris no han fet massa cas de les arengues per part tant de l'Ajuntament d'Alcoi com de la Generalitat Valenciana per a que consolidaren la seva estructura. Ara, un periodista i empresari alcoià, Xavi Martínez, ha adquirit tant del propi castell com els camps que l'envolten i la masia de Barxella amb la seva ermita. Martínez, amant de la cultura i ben coneixedor del patrimoni alcoià, afrontarà paulatinament i amb els seus propis fons la consolidació d'un dels principals vestigis d'èpoques passades que encara queden en peu en l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Tècnicament ha fet un contracte per a 50 anys, per el que ens ha informat, que és un contracte de lloguer en dret a compra, val? En la que es compromet ell a fer... S'ha quedat el mas de baix, l'ermita, l'ermitori, els camins, els lindes d'accessos al castell i dos bancals que n'hi ha al costat, no sé si va dir 6 hectàrees, és dir, parlant de memòria, i aleshores diu que va intervindre, de fet, estos dies ja ha hagut una intervenció prèvia de llevar tota la breda que afecta figueres i vegetació que s'ha criat dins del recinte del castell, per a continuació fer la intervenció de consolidació, que a partir d'un projecte que ja n'hi havia presentat en l'Ajuntament d'Alcoi, que en el seu dia es va donar llicència d'obres i que mai es va executar, i a partir de la demanda que fa la pròpia conselleria, el tècnic de la conselleria de la Direcció Territorial parla d'uns 90.000 euros d'execució, el que és el pressupost, diguem-ne, de consolidació. Això és el que va fer aquest nou propietari. Per part del govern actual de la ciutat i com a regidor de Cultura i Patrimoni Històric, jo crec que és una bona notícia. Hem estat dècades sense intervencions en aquest vestigi tan important per a les nostres comarques. La importància d'aquest monument el va dur a ser declarat com a bé d'interès cultural i, de fet, aquest fet és el principal detonant de les sancions en què van ser amenaçats els anteriors propietaris. Martínez ja ha donat llum verda als treballs de desbrossament al voltant del castell, primer pas per a Consló. Una volta acabi aquesta tasca, la idea és obrir-lo per a que escolars i particulars puguem visitar un dels tresors històrics arquitectònics de les comarques. A la resta d'edificis adquirits no es descarta dur a terme actuacions dins de l'àmbit turístic. Aquest tipus d'intervencions jo crec que són raonables, no? A veure, quan parlem de que és un territori que ha estat sempre vinculat a la conservació d'espais naturals, els masos vivien arrelats al territori, no? Aleshores, Barxell és una partida molt important que inclús concretament en este mas que estem parlant és on es celebra, hi ha una ermita, un ermitori que fa missa, celebra missa tots els diumenges i és el punt de referència per a les festes tradicionals de la partida de Barxell. Unes festes tradicionals que tots els anys, al finals d'agost, celebren i que van acompanyades de la dansa de Barxell, molt coneguda a les nostres comarques, la carrera del Gall, una carrera pedestre de tota la vida, que es celebrava ja quan l'època dels maseros s'ha celebrat i l'entitat veïnal de veïns i els festers tots els anys procuren recordar, i jo crec que és una bona notícia. Si a més això, en un futur no molt llunyà es fa una intervenció d'eixe mas i una restauració, jo crec que són bones notícies vinculades a eixa valoració i a eixa apreci al nostre entorn rural, no? Jo crec que tot el que sigui en aquest tipus d'intervencions són raonables, sempre i quan es facin des d'un punt de vista de baix impacte i sobretot intentant preservar el que és la toponímia, el que és la fisonomia, el que són diguem, els paràmetres urbanístics de lo que era un antic mas.
Tal com va anunciar TVA fa escassament una setmana, l'equip de govern a l'Ajuntament d'Ibi té intenció de rebaixar les taxes que els veïns de la localitat paguen en concepte de recollida de residus sòlids urbans. El projecte es troba en fase d'estudi per part dels tècnics municipals per a contrastar la seva viabilitat per a les arques públiques. Aquesta mesura ha sigut qualificada pels partits de l'oposició com a electoralista, tenint en compte que en menys d'un any hi han eleccions municipals i autonòmiques. La nova contracta del servei de recollida de brossa ha sigut, de fet, un dels eixos centrals del plenari celebrat ahir a la Vila Joguetera. Mentre el govern, composat per PP i CDL, ha defensat la nova contracta com la més positiva de quantes s'han concorregut al plec de condicions, l'oposició ha criticat el procés que ha acabat desembocant en l'adjudicació. Segons PSOE, Esquerra Unida i ADI, els tècnics externs contractats per elaborar els informes sobre les propostes econòmiques de cada empresa que es va presentar al concurs han fet aquests documents a mesura de qui els paga. Per a PP i CDL es tracta de l'oferta més avantatjosa per als interessos de la localitat. Consideramos que hemos encargado un trabajo sólido para que nos digan cuál es el servicio que necesita IBI, para que nos cuantifiquen cuál es el servicio que nos diga que merece y que tiene que tener IBI y para que nos digan lo que eso vale y en base a eso hacer el pliego. Ustedes no saben la satisfacción que para nosotros supone solamente que digan que el pliego les parece razonable. Es deberes que mos agrà. Es deberes que lo que es plasma en este documento és bo per al poble, són qüestions tècniques i particulars, perquè s'arreplega la brossa en molts més dies des que s'arreplegava, l'extraràdio, vull dir, es contemplen moltes qüestions que eren una preocupació i creava una sèrie d'incidències en la població que ens arribaven i que ara es contemplen. I en això estem totalment d'acord. Este plec que vostès han començat encarregant-li a una empresa un estudi, doncs a més de dir-li a l'empresa fallen vostès aquest estudi tancat, tan bonic o tan empaquetat com l'han dut, li haurà demanat un estudi molt més ampli i li haurà demanat per una part que mos posara en valor els tres sistemes que es poden donar per la gestió econòmica d'esta contrata, la gestió pública, la gestió privada o una gestió mixta, i en aquest informe comparatiu dels tres sistemes de gestió haurà reunit al Consell Econòmic i Social, haurà abocat l'informe i haurà demanat un dictamen d'aquest Consell Consultiu, que evidentment no és un dictamen que siga vinculant. Han trabajado mucho en este contrato, pero creo que se han quedado a mitad camino en una cuestión. Y se lo tengo que decir, como se lo dije en la comisión informativa, y usted misma también, en parte por lo menos, nos lo ha reconocido. Creo que estando representada en la oposición, con toda la humildad, pero con toda la realidad, se lo tengo que decir, más votos que en el equipo de gobierno, porque las circunstancias son las que son, y en esta legislatura los 10 concejales de la oposición representamos más votos que los 11 concejales que tienen las delegaciones de gobierno. Y eso se debería de traducir en escuchar mucho, hablar mucho y arremangarnos todos para trabajar por el pueblo, que en definitiva para lo que aquí estamos. Altre dels principals punts de confrontació al plenari ha sigut la renúncia de Juan Valls a formar part de l'agrupació política Ciutadans a IBI, que anava a crear-se per a les eleccions. Segons pareix, la intenció del partit era renovar l'executiva local després d'haver absorbit el CDL, desplaçant a Valls de la primera línia política. Un extrem que ha enfadat al regidor Iberut durant la sessió plenària. He acordado y he decidido lo que los dos partidos, tanto CDL como Ciudadanos, llegaron a un acuerdo. Yo, hasta el día 30 de junio, no me tenía que decidir. Me decidí mucho antes con el grupo, diciéndole lo que pensaba y por qué no me integraba. Pero no ha habido ninguna dimisión, simplemente no me integro. Eso, para que lo sepa, no hay dimisión. Y mi situación aún no me la han aclarado nadie. La tensió entre dos vells socis de govern a l'Ajuntament d'Alcoi en aquesta mateixa legislatura ha arribat al seu punt màxim aquesta setmana. David Abad, portaveu de Compromís, afirmava en una nota de premsa que el govern municipal ha adjudicat una sèrie de treballs de pintura viària a amics d'alguns regidors del PSOE a Alcoi. Una acusació que ha fet muntar en còlera alguns integrants de l'agrupació socialista alcoiana, com el seu propi portaveu, que a més també és regidor d'Obres i Serveis,
Jordi Martínez no només ha negat l'extrem que apuntava Abad, sinó que, a més, li ha recordat que ell és l'únic regidor que va proposar contractacions anul·lades pels tribunals. Martínez, a més, ha criticat que des de Compromís llancen aquestes acusacions a la premsa i no als tribunals, mesura a la que no han renunciat a acudir els nacionalistes. L'atur ha sigut des dels primers moments de l'actual crisi econòmica el principal dels problemes de la societat. La manca de treball porta aparellada la carestia de poder adquisitiu, que pot acabar desembocant en la fam i la pobresa. Trobar treball a dia d'avui a les comarques segueix sent difícil, especialment per a la generació de joves sobreformats que ix cada any de les aules universitàries. Moltes especialitats no tenen demanda a la zona i els joves han de buscar eixides laborals, per exemple, a l'estranger. I estem així en Castalla per fer una xerrada, per parlar de la red Eures. La red Eures és un projecte de l'Unió Europea, està format per totes les xarxes d'empleo dels països de la Unió Europea i el que tracta és de buscar candidats d'altres països per anar a treballar fora. Això el que busca és pues, posar en valor el que és la lliure circulació dels treballadors dins de la Unió Europea. Els perfils que van aplegant-nos, pues, cada volta estem veient que va aplegant més gent jove, molt preparat, molts estudis, i aleshores pues, hem d'alguna forma prioritzat aquesta xerrada en el CERVEF perquè creiem d'alguna forma que és una bona iniciativa per a aquesta gent jove que pues, bueno, d'alguna forma tinguin una orientació de veure que n'hi ha oportunitats dins de la Unió Europea. Abandonar la llar, la família i els amics no és tasca fàcil, però des del CERVEF i des de la mateixa Agència de Desenvolupament Local de Castalla insten als joves i no tan joves a no tancar-se portes de cara al futur, més encara parlant de treball. Joves estudiants sí, però estem parlant d'estudiants, però treballadors formats encara no estem notant que estan eixint fora. Jo crec que estan perdent oportunitats d'anar-se'n fora perquè n'hi ha bones oportunitats de treball fora, sobretot per a enginyers i personal sanitari. Pues, així, les oportunitats que n'hi ha són cada vegada potser en segments o sectors específics cada vegada és menor. Entonces, això el que també va obrir d'alguna forma és la porta a l'altra línia també, en la que des d'alguna forma creem, no? Que és la creació de l'autoempleo. Com és habitual cada any, quan acaba el curs i arriba l'estiu, el Centre Ocupacional Sant Pasqual d'Ibi celebra les vacances amb la seua tradicional verbena. L'edició d'aquest 2014 tindrà lloc aquest divendres, al pati del mateix centre, on la música, el ball i la bona companyia rebran els usuaris i al personal del centre i també a les famílies dels mateixos. L'objectiu és que les desenes de persones que aprenen allí com dur la seva vida d'una forma més autònoma passen una bona estona caracteritzada per la diversió. L'esdeveniment començarà a partir de les 21 hores i qualsevol persona pot acudir per a col·laborar amb la manutenció del centre, ja que per només 3 euros podran gaudir d'un entrepà i una beguda. Les comarques de la muntanya alacantina tenen presència al món del motor gràcies a diverses figures que han arribat a altes metes. Nico Terol és l'exemple més conegut, però hi ha més, com el pilot d'Onil, José María Juan. El 2003 va ser campió d'Europa Júnior de trial i a l'any següent ho va ser del món. La manca de patrocinadors el va allunyar de la competició, però aquest 2014 ha decidit reprendre-la en una nova modalitat, enduro. Aquest cap de setmana ha disputat la prova del campionat d'Espanya en la que ha acabat quart en la seva primera participació, rodejat de pilots amb gran experiència. La seva idea és consolidar-se en la categoria i seguir competint, a pesar de la duresa de les proves.
No pudo ser en Semana Santa, pero parece que este verano sí estará en marcha. El autobús lanzadera que trasladará a los viajeros del AVE procedentes de Madrid, desde Villena hasta Torrevieja, está previsto que se inicie el próximo 15 de julio. Un proyecto que lleva casi un año proyectándose y que al fin será una realidad. De momento el servicio funcionaría en dos tramos horarios, de mañana y de tarde, en ambos sentidos. El servicio lo prestará el grupo Alsa en Atcar y se podrá comprar un billete único de Madrid a Torrevieja y de Torrevieja a Madrid. Los viajeros llegarán por autopista hasta el nuevo intercambiador de las Eras de la Sal. Con lo cual ahora mismo me encuentro a la espera. Esta mañana estaba hablando con el director gerente de todo el Levante español del grupo en Atcar para que a la mayor brevedad pues nos hagan llegar, en este caso una vez que tenga la autorización por parte del Ministerio, que es la definitiva, es decir, es preceptivo que tanto las administraciones locales, los tres ayuntamientos que he dicho, he mencionado con anterioridad, la Dirección General, den sus autorizaciones y sean registradas en el Ministerio. El Ministerio dará la autorización definitiva para, pues, para poner en marcha el servicio. Servicio que, como digo, me adelanto en que va a ser una comunicación por la mañana y una por la tarde, pero que todavía no está concretado porque en el momento en el que llegue esa autorización final será Renfe, el comercializador, el que adaptará tanto el servicio de la mañana como el de la tarde, para que efectivamente tenga esa denominación que inicialmente siempre habíamos manifestado, como que era Madrid-Torrevieja, Madrid-Benidorm. Descartada Alicante como salida de los autobuses, a lo que se negó la alcaldesa de esa ciudad, Sonia Castedo, el servicio se iniciará en la estación del AVE de Villena y permitirá conectar Madrid con Torrevieja en un tiempo estimado de 3 horas y 10 minutos. El regidor torrevejense evitó polémicas con su colega de partido, asegurando que el trayecto entre Villena y Torrevieja es 15 minutos menor al de Alicante-Torrevieja, a pesar de que el primer recorrido supone unos 30 kilómetros más, eso sí, la mayor parte por autovía. Lo único que conozco es la duración del trayecto, que es 3 horas, está cifrado como mucho en 10 minutos, 3 horas 10, 3 horas 5, del trayecto final me refiero. Es decir, sales desde Madrid y llegarías a Torrevieja en ese tiempo y viceversa. El Ayuntamiento de Torrevieja ya trasladó a Renfe algunos datos económicos que justificarían la rentabilidad del enlace. Calculan que el bus lanzadera lo utilizarán 40.000 viajeros en temporada baja y 60.000 en temporada alta. De momento el servicio estará en fase de prueba hasta el 15 de septiembre. El alcalde de Torrevieja ha pedido a la Diputación Provincial que inicie una campaña de promoción en Madrid, principalmente en la estación de Atocha, de este nuevo servicio de lanzadera del AVE con destino a Torrevieja y a Benidorm, ya que también se pondrá en marcha un autobús lanzadera desde la estación del tren de alta velocidad de Villena hasta la capital de la Marina Baixa. Diversos ajuntaments de la Costera i la Canal de Navarrés han signat en Xàtiva un conveni de col·laboració amb la Universitat Catòlica Sant Vicent Màrtir per a la concessió de beques destinades als estudiants que puguen necessitar una ajuda extra en els seus estudis. La firma del conveni implica la concessió d'un total de 42 beques, de les quals cada ajuntament tindrà dues a la seva disposició, que consistiran en una ajuda per als estudiants que les sol·liciten. L'objectiu de les ajudes és recolzar econòmicament a les famílies dels estudiants de la Universitat Catòlica, que més ho necessiten. De tal manera que pensem que és una política social molt convenient el que se puga afavorir que la gent que té més dificultats no per això deixi d'accedir a la universitat. I la Universitat Catòlica de València, Sant Vicent Màrtir, ne té aquesta dimensió social, o sigui que no és, diguem, una universitat privada a l'ús que diu, pues mira, si té diners, paga i estudia, sinó que volem que nosaltres tenim que cobrar perquè no som una universitat de l'Estat, però volem fer sempre un esforç per a que ningú que vulgui estudiar en nosaltres se quede fora. I a més pensem que en aquest desenvolupament comarcal que fem, el que fem és una política social molt realista, d'estar molt a prop de les famílies i de la gent. En la firma del conveni, l'alcalde de Xàtiva ha destacat que reforça les relacions dels municipis de la Costera i la Canal amb la universitat i els facilita estar en contacte per a la possible introducció de nous graus a l'extensió que la universitat té a Xàtiva. I potser n'hi ha altres alternatives d'assignatures que potser podrien ser molt rentables i viables per a la nostra comarca, i si no, ens tindrien que desplaçar a València, no? Doncs és un tema que després ja en el seu moment puguem tractar-ho i puguem explorar-ho a la universitat. Ells estan oberts a totes les suggerències i després, realment, si són factibles, pues, ho acceptarien i ho incorporarien a la universitat, l'extensió que té l'iniciativa.
Fa 4 anys que Xàtiva compta amb aquesta extensió, un centre que, sobretot, acull alumnes dels pobles veïns i on s'imparteixen els graus de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, Educació Infantil i Educació Primària. La humanitaria Cruz Roja ha celebrado esta mañana un acto institucional para conmemorar el 150 aniversario de la organización. El evento ha destapado una placa con el rótulo de la calle que lleva su nombre en Valencia, una calle en la que se ubican las instalaciones de la Oficina Provincial de la Capital y la Oficina Autonómica de la Comunidad Valenciana. El presidente provincial de Cruz Roja ha aprovechado la ocasión para recordar los principios y objetivos iniciales de la institución. Como conocemos, humanidad, imparcialidad, neutralidad, independencia, voluntariado, unidad y universalidad. El Movimiento Internacional de la Cruz Roja se fundó para atender a las víctimas de las guerras, para dar respuesta al sufrimiento humano sin atender a creencias, razas o religión, y movilizando lo mejor de las personas. En el acto también han participado voluntarios, trabajadores, colaboradores y diversas autoridades como la Secretaria Autonómica de Familia y Solidaridad, la Diputada de Bienestar Social y la Concejal de Sanidad y Playas de Valencia, quien ha manifestado su orgullo hacia la organización. Creo que de verdad es una institución que vale la pena, que tiene un lado humanitario extraordinario y sobre todo le avala una gran profesionalidad. Se lo merecía, pero yo digo que se lo merece todos los días. Yo puedo decir que personalmente desde la Concejalía de Playas me siento orgullosísima. Además de descubrir la placa, la institución ha presentado una exposición con algunas de las fotografías más representativas sobre su labor humanitaria en la provincia durante los últimos 150 años. El Palmar ha celebrat la 5ª edició del concurs d'allipebre tradicional L'Illa del Palmar, on han participat 27 restaurants que mantenen aquest plat típic valencià a les seues cuines. Sí, és un èxit el concurs, degut a l'afluència de gent i sobretot als mitjans de comunicació que ens han acompanyat en esta 5ª edició del concurs de llipebre, i molt contents per l'afluència de gent, sobretot. El Palmar és la cuna de la llipebre i ha sigut el guis que sempre han fet així al poble, amb les anguiles, i per a poder menjar de calent en els dies gelats de l'hivern, quan s'anava a pescar a les calades, són els punts de la pesca. I per això hem volgut difundir aquest plat i que s'entere tota la comunitat valenciana de que este guis és nostre i tenim que difundir-lo a les noves generacions. L'inauguració del concurs es va iniciar amb la tallada de cinta per part de l'alcalde de la localitat, Ignasi Aleixandre, el president de l'Associació d'Hostaleria del Palmar, Emilio Gálvez, i el concejal de Pedanies de València, Vicent Aleixandre. 27 restaurants, 20 del Palmar i 7 de fora, sempre donem l'oportunitat i un abanico perquè la gent pugui disfrutar d'aquest plat culinari, aquest plat tradicional del Palmar, i que ells vinguin també a portar des de fora aquesta receta que sempre és nativa d'ací, però que altres persones de fora fan i fan també, perquè ho puc reafirmar, perquè ho ha provat. L'ambient és impressionant, com vostès poden comprovar. La plaça plena és pronta. Així a les 9 o les 10 de la nit perfectament podran sopar 400-500 persones. En l'edició d'enguany, els cuiners que han participat són locals del Palmar i també de localitats del voltant, com València, Puçol, Cullera, Gandia i Picassent, entre altres. Cada restaurant ha cuinat a la seva manera, però utilitzant els ingredients més típics d'aquest plat. Els ingredients principals són els que te vaig a dir, la porta oli, sal, el que és la pibrera, el pimentó dolç, la creguilla i l'anguila, i l'oli. I la manera de cuinar-ho, ja ho veus, se fa una maja o una picada del que és la pibrera i l'all, i després ja hem ficat els ingredients, que és el pimentó dolç i la creïlla, l'anguila, ja no té més secret, i tot en cru. Promocionar amb un to la llipebre i l'hostaleria d'ací del Palmar, que és molt bona, i una festa per al poble, perquè té molt d'èxit. Tots els anys, un any s'endugarem el segon premi, el primer any s'endugarem el segon premi. I sí, els 5 anys que fan guany han participat, els 5 anys.
Una vegada repartits els aliments i el material necessari, els participants començaren a encendre el foc i a preparar els ingredients per a elaborar l'all i pebre en un ambient familiar i festiu. A mi mos aporta pues, venir a juntar-nos els cuiners que normalment no solen veure-nos perquè estem sempre treballant, divertir-nos una miqueta i de paso, pues, mira, si piquem un premi, pues, per la casa és molt bo també. Cada participant va cuinar l'all i pebre utilitzant les seues tècniques més tradicionals i també algunes tècniques secretes per tal d'aconseguir el millor all i pebre del concurs. El secret és que l'anguila amolla àvia i tens que ficar-lo així. No, si ara li fiquem més àvia i l'all i pebre ja no va valdre res. O sigui que si està cobert d'àvia, això va aixir àvia xirli. Per tant, jo espero que no isca àvia xirli. Perquè al portar la quereguilla, pues, niga un poquet i el caldet ixa espesset. Esperem. A mi en el meu restaurant sí que m'ixa així, a veure avui. El jurat, format per membres de la gastronomia, premsa i cultura valenciana, van tastar els 27 plats d'all i pebre elaborats pels concursants i foren els encarregats de triar els 3 millors. En l'entrega de premis es va donar com a record un obsequi a tots els participants i el restaurant que va elaborar el millor all i pebre i, per tant, guanyador del primer premi va ser el restaurant Canyes i Barro del Palmar. Del concurs de all i pebre tradicional Illa del Palmar.